Una joia. La farmàcia Balvei, amb mobiliari de 1780 i prop de 200 pots de ceràmica d'estil imperi de l'any 1827, és una de les petites joies del país, un espai de cultura i ciència que conserva i evidencia el compromís de Cardedeu amb el benestar i la salut. La farmàcia Balvei es va incorporar al fons del museu l'any 1956, gràcies a un intercanvi entre l'Ajuntament i Ramona i Maria Balvei Sagrera, nebodes de Tomàs Balvei i Bas, l'últim farmacèutic de la nissaga que havia mort 2 anys abans. Ens trobem dins la part més representativa de la farmàcia, aquella on es dispensaven els medicaments, oberta al públic i, per tant, la que es decorava de manera més sumptuosa. Els mobles són de fusta pintada i presenten diferents prestatgeries amb armaris als baixos i coronades per un entaulament corregut que està, alhora, sostingut per columnetes, pintades imitant marbre, igual que les portes dels armaris. La disposició del tot simètrica es completa amb 2 armaris vitrina. La prestatgeria de la farmàcia està equipada amb més de 200 pots de ceràmica, datats del 1827, segons encàrrec i compra de Tomàs Balvei i Parés. Són pots d'estil imperi, en forma de copa, amb peu alt i tapadora. Estan decorats amb una cartela rectangular en forma de draperies, amb el nom del contingut abreujat en llatí. A més d'aquests pots, també n'hi ha prop de 20 de cilíndrics, més grans i amb igual decoració. Alguns pots porten la inicial R, que indica arrels en llatí, com les de les picanard, molt aromàtiques, que es feien servir com a excitant nerviós, avui en desús. Altres pots porten la inicial G, per les gomes i resines. Un exemple és la goma aràbica, que serveix per a fer emulsions i pocions gomoses. És la base de moltes pastes. També hi ha pots amb altres inicials amb noms concrets, com cantàrid. Les cantàrides són insectes coleòpters, escarabats, dels quals s'obté la cantaridina, que es trituraven i a la pols s'afegia alcohol per fer una substància rubefaent, basicant, estimulant i afrodisíaca. Entre d'altres coses, se'n feien pomades per calmar el dolor. Darrere del taulell, el cordialer, s'hi troben els productes semielaborats, els ja preparats i a punt per dispensar, els extractes i els compostos perillosos o difícils d'aconseguir, com els verins, i d'ús poc freqüent, sobretot els anomenats cordials, indicats per problemes de cor. Aquí els recipients eren habitualment de vidre. Del taulell en destacaríem una ranura per introduir-hi les monedes que anaven a parar a un calaixet tancat amb clau. En Tomàs Balvei i Bas agafava les monedes amb guants per guardar-les al calaix. Repartits en d'altres calaixos, el farmacèutic hi tenia etiquetes, capells, sobres i notes, tubs homeopàtics, capses amb píndoles diverses, litines, purgants i injeccions. A la porta lateral hi guardava paquets d'herbes amb un seguit de notes manuscrites pel propi Tomàs Balvei i Bas. A costat i costat del cordialer hi havia els passos a la rebotiga,
ara a la galeria amb vistes al jardí de plantes remeieres, per on us convidem a prosseguir la visita.